Molt bé, Marc, doncs d'aquí una estona hi tornarem. Moltes gràcies. Ara, a Districte 8, volem parlar-vos de música i d'una actuació molt especial que tindrà lloc demà a Barrades. És del cor New Gospel i per parlar-ne ens acompanyen un parell de membres d'aquest cor. En Ramon Sanfeliu, què tal? Benvingut. Hola, bona tarda. I en Cisco Païssa. Bona tarda. Què tal? Molt bé. Què té això del gospel que enganxa tant, tu? Bé, el gospel el que té és un... Jo crec, diguem-ne, que el fet principal és de que ens trobem en un lloc, una sèrie de gent, amb ganes de passar-ho bé, i que el tipus de música que fem, doncs, o sigui, és música negra, amb molt de ritme, amb molta expressió, amb molt de sentiment. És com a les pel·lícules, Cisco? És una mica diferent. O sigui, les pel·lícules ens venen una mica dient que el gospel va lligat a la iglesia. I el gospel és un tipus de música. Sí, que per històricament s'ha doncs, volgut lligar a la iglesia. Però és allà on va néixer o no? No. El naixement del gospel és molt més antic, o sigui, ve dels esclaus quan van sortir d'Àfrica. I en el transcurs, diguem-ne, doncs, del seu viatge, doncs, amb els seus esforços que feien a l'hora de remar en aquests vaixells, doncs, feien un contraritme i aquí apareix, diguem-ne, la música gospel. Amb unes crides, o uns, diguem-ne, plors, li podríem dir, cridant els que havien deixat allà a l'Àfrica. I d'aquesta manera, doncs, bueno, doncs, o sigui, inclús plos, o sigui, cançons de ràbia i és més. De fet... I d'aquí va néixer un gènere musical. D'aquí va néixer un gènere musical que és la base de la música negra. De tota la música negra. O sigui, el blues, gospel? Sí? Sí, el blues, el jazz, el reggae, o sigui, no té un abans del gospel, sinó que és el gospel i després ve el blues, jazz, gospel, o sigui, blues, jazz, reggae, etc. Això és el gospel. Déu-n'hi-do. Sí. I demà què ens oferiu a Barrades? Bueno, de fet, demà fem ja el vuitè concert, em sembla sí, que és, amb aquest any que portem de vida, i bueno, fem una sèrie de cançons que hem estat preparant. De fet, en tenim ja, em sembla que una vintena, prop de 20 cançons, el que passa és que aquí no les fem totes, evidentment. Val, perquè ara m'estava mirant el programa i sí. Jo n'he comptades 15. Sí, de fet, és pràcticament el mateix repertori que vam fer a les festes de Bellvitge, que vam tindre el plaer de poder participar-hi. I bueno, és una miqueta de presentació al barri del centre del nostre cor. Vosaltres teniu un any de vida. Com va néixer el grup? El grup neix arrel de que fa doncs, ben bé 3-4 anys vam començar a fer curs de gospel amb la Casa de la Música. Aquí, Diana, doncs, els més veterans, no? Que ja portàvem 3 anys fent curs de gospel, doncs ens va picar el cuquet i vam dir, doncs, per què no fem un cor? Però un cor, allò de dir, o sigui, amb clara intenció de fer doncs, o sigui, concerts sovint. Això se'ls va proposar a la Casa de la Música i ells, doncs, evidentment, és una entitat potser més formativa. No? I llavors doncs, bueno, ens vam marxar de la Casa de la Música i vam crear el nostre propi cor amb la nostra pròpia doncs, associació musical. Sempre lligats amb la xarxa gospel de Catalunya, la qual és la que ens dona suport, partitures i tot el que és el tema de docent. Els músics, per exemple, doncs, també són els de la xarxa gospel de Catalunya. I a partir d'aquí doncs, naixem nosaltres amb una inquietud constant de trepitjar escenari. Sí, ja ens està bé el d'assajar, ja ens està bé diguem, el de fer tallers, el de fer diguem-ne campus, que fem campus i fem diguem-ne doncs, diferents activitats de coneixement del gospel, però el que volíem era trepitjar escenari. Vosaltres al directe, eh? Sí, tenim molt bon directe. Molt bé, i demà ho podrem comprovar. Ja, escolta, quan sou? Ara mateix som 25. 25, amb intencions d'ampliar, però no massa més. O sigui, intencions d'estar, de ser un cor estable amb unes 30-35 unitats. Necessitem nois, precisament és el que realment ens falta. Nois. Nois. Les noies de seguida s'atreveixen a venir en grup i els nois però ens costa una miqueta més. Sobretot però, tenors. Sobretot tenors. O sigui, s'ha de tenir una bona veu. No necessàriament. De tenir ganes de passar-ho bé. Amb ganes de passar-ho bé, la resta ve tot seguit. Perquè o sigui, la resta de grup fem costat. Sí, no som, aviam, quan tu t'ho passes bé, no rectifiques al contrari, sinó que l'ajudes. I aquesta és una mica, doncs, la... És a dir, que esteu oberts a incorporacions, tant de professionals com d'algú que ara ens pugui estar veient i digui, ostres, jo tinc ganes de cantar. Demà que estarem al Barrades ens poden dirigir, escolta, vull venir a veure un assaig. I llavors, doncs, mira, si volen continuar, encantats de la vida. I veuran que
En el directe ens ho passem bé, el que és el concert, però és que els assajos igualment bé. O sigui, no fem assajos amb una rectitud, amb una serietat, perquè això ja, aquest tipus de música ja no ho porta. O sigui, hem de pensar que tot, o sigui, quan surt un solista i es posa a cridar d'aquella manera, per dir alguna cosa, no? O sigui, i, pues, el que està fent és encoratjar la resta del cor a que el segueixin. Normalment les cançons de gospel comencen amb una melodia suau, i van aixecant, van augmentant de volum, van augmentant, diguem, de potència, es afegeixen més veus. Doncs, tot la cosa deu acabar sent un festival, no? Pues sí. El públic participa o què? Sí, s'acostuma a fer participar el públic. Sí, sí. De fet, el Manel García Sepúlveda, que és el nostre director, fa participar molt a la gent, fa participar al públic en cada concert. Sí, de fet, les últimes cançons són totalment participatives per part del públic. I la gent s'aixeca, aplaudeix, si canta, se'ls fa cantar també, o sigui... És una mica la tasca... El tarannà nostre, una miqueta. Sí, sí. El tarannà nostre és comunicar, o sigui, és expressar, arribem... Per això, el Ramon, per exemple, és actor. O sigui, una de les seves facetes és de ser actor. Doncs sí que ho fem, o sigui, el que fem és, diguem-ne, és transmetre, és ser una mica actors, però des de dintre, o sigui, llavors això arriba al públic, i el públic, tal com ho rep, doncs, realment té ganes, i el fas aixecar de la cadira i el fas plorar en un moment donat si la cançó és del tema de llanto, no? Escolta, no sé si hem dit l'hora, crec que no. A 2:15. A 2:15, a Barrades. Tothom puntual, que el festival està garantit, ja ho veieu, eh? Escolta, heu actuat moltes vegades o què amb aquest any que porteu de vida? Aquest any vam començar fent una petita participació per la Marató de TV3. Després vam continuar amb un festival solidari, sí, pot ser? Sí, sí, sí. Sí, per la coordinadora de discapacitats aquí a Hospitalet. Després, si no recordo malament, ja també vam fer el Pessebre Vivent amb Gospel Hearts. Sí, amb la col·laboració conjunta amb Gospel Hearts. I després hem anat a Piera. La festa de la diversitat de Piera, de Collblanc. També a Collblanc, també vam estar. I després, aquest cap de setmana passat, no l'altre, vam anar a Vilanova del Vallès. Sí. A la festa... De la Fundació Don Cavallo, que també és per nanos discapacitats que fan hipoteràpia. I bueno, també vam aprofitar, ja que estàvem per la zona, i vam fer un casament, o sigui que també estem oberts a fer casaments. Molt bé, no? Potser no tot el grup sencer, perquè això tindria un cost relativament elevat, però sí que llavors va estar força bé, era el nostre primer casament. Vau triomfar. Sí. Veus que bé? Va haver-hi aplaudiments a l'Eglésia, vaja. Ah, perquè vau actuar a l'Església. A l'Església. Ah, molt bé. Home, genial. Escolta'm, i això és el que justament t'anava a preguntar, amb tots aquests concerts ja els aconseguiu mobilitzar tots, 25 o què? No és complicat. No és complicat, perquè ho fem amb gana. Perquè esteu entregats. Estem entregats, fem il·lusió, o sigui, és allò que, no sé, un altre... Aviam, ara que és època de bolets, aprofitem. Si tenim concert el dissabte, anem a buscar bolets el diumenge. O sigui, ja tens per tot. I a l'hora de coordinar-se, què? Perquè 25, escolta, si els grups entre 4 i 5 ja s'han de posar d'acord, jo 25 o més, no em vull ni imaginar, això deu ser tremendo, no? Aquí el director és el que és el culpable de poder-nos aconjuntar tots. No. S'ho treballa molt o què? Home, sí, és complicat, sí, home, els assajos a vegades són una miqueta d'usos, però bueno, sol sortir tot bé i aconsegueix... que fem les notes correctes, eh? Exacte. No en tinc cap dubte. Escolta, abans em comentaves això, les 10 persones de més no ens vindrien gens malament. Per si demà no poden venir a Barrades, desaconsellable, però si, en fi, allò... Una necessitat imperiosa us ha d'impedir anar demà a Barrades, ja us ho dic, eh? Però bueno, imaginem-nos que no podeu anar. Com poden contactar amb vosaltres? Un lloc de contacte és el Centre Cultural de la Bòbila, que és on assagem tots els dilluns a les 8 de la nit. A les 8, de 8 a 10. I un altre lloc també, que a partir d'ara també... Perdoneu, del vespre, intueixo, eh? Sí, del vespre. Sí. I un altre lloc que també, a partir d'ara serà un punt de contacte, serà el Centre Catòlic d'Hospitalet. Aquí, diguem-ne, qualsevol persona que trobin allà, ja sigui el vedell del Centre Cultural de la Bòbila, o qualsevol persona del Centre Catòlic li podran adreçar a nosaltres.
Què li demaneu? Això que deies abans. No, la veu no cal, però que s'ho prengui seriosament i que sobretot vinguin ganes de disfrutar, no? Sí, ganes de disfrutar. Però vull dir, un cert compromís, allò de avui, aquest dilluns vinc, el que ve no, a l'altre tampoc, l'altre torno. Home, si potser no seria, si ve amb intencions de vindre tant en tant, potser no seria el lloc ideal. Sí que és cert que tots, o sigui, hi ha dies que fallem assajos, però vaja, el que sí que volem és de que no tenir que repetir, per dir alguna cosa, un assaig, o sigui, que, perquè pues, així pues, evolucionem més i ens ho passem més bé, realment, perquè ja per repetir estan els cursos, i nosaltres pues, anem una mica de cara a ser un cor com cal. Escolta, demà a l'Hospitalet, propers concerts, què? El proper concert tenim precisament al Centre Catòlic, el mes que ve. Quan serà? El dia 20 de novembre. Relativament a prop, per tant. Sí. I després en tenim un altre a la Bòbila, que és el mes de desembre. Sí, em sembla que és l'11. Especial ciutatge, eh? Sí, ara ja ens concentrem. Heu estat a Piera, la Marató de TV3, a Vilanova, em dèieu, no? Sí. Vilanova del Vallès, sí. I ara ja... De fet, el concert de la Bòbila serà el de la presentació de l'espectacle. Molt bé. O sigui, aquest que estem fent aquí al Barrades... bueno, és un primer tast important, interessant, perquè després estarem parlant de 15-16 cançons, però l'espectacle en si es presentarà al Centre Cultural de la Bòbila, dels quals hem d'estar molt agraïts perquè pues, hi ha la sessió de l'espai i de tot el personal que treballa a la Bòbila, que sempre està sobre nostre per si ens fa falta cap cosa. Molt agraïts. Sisko, Ramon Sisko, demà a 9:45 a Barrades, us vestiu per l'ocasió o què? Com va això? Ens vestim, però no amb túnica. O sigui, ens vestim, no, tot això. Normalment anem vestits de negre amb algun detall de color. Molt bé, doncs això, demà us els trobareu vestits d'aquesta manera perquè actuen aquí a la ciutat amb el cor New Gospel. En fi, una nit ben entretinguda. Senyors, gràcies per venir i que vagi molt bé demà. Gràcies a vosaltres, gràcies. Ara nosaltres marxem, res, uns minutets, tornem de seguida, no ens deixeu, fins ara.